Som-hi amb la meteo. Arriba la gran nevada de Setmana Santa amb torb al Pirineu i amb vent fora a Catalunya. Aquest dimarts que s'ha reactivat el temporal de vent, aquest temporal de nord, com podem veure des de Sant Julià de Cerdanyola, amb aquests arbres bellugant-se, cel assolellat, uns arbres caducifolis que, per cert, encara no treuen fulla en aquesta zona del Berguedà. La floració no està tan avançada com a la costa i al prelitoral. Més imatges del vent fort des de l'Aldea, a la comarca del Baix Ebre, amb aquest cel blau elèctric, les ventades que van bé per escampar la nuvolositat i deixar aquest cel força més ras, unes ratxes que han arribat fins als 90 km per hora a les Terres de l'Ebre, el que se n'en diu el vent de dalt. És aquest vent de terral que va de terra cap a mar i que, en aquest cas, des de l'Ampolla, podem veure com a la Costa Daurada no està massa alterada la mar. Sí que veiem algunes crestes donades, però en definitiva, mireu quin canvi amb la Costa Brava. Per exemple, al Port de la Selva, aquestes onades molt més rabioses a causa de la tramuntana que ha deixat ràfegues molt violentes de fins a 150 km per hora al Cap de Creus, cap a Portbou, al Port de la Selva i, en definitiva, un vent que té més recorregut marítim i que aixeca aquestes onades salvatges de fins a 2 o 3 metres d'altura. I com bé sabeu, quan tenim mestral i tramuntana als dos extrems de Catalunya, aquesta convergència de vents el que generen és que entri un flux més humit cap a la costa central i aquí tenim el moment exacte quan entraven els núvols baixos a la ciutat de Barcelona, això sí, sense pluges. A continuació, mapa isobàric marcat per aquest temporal de nord que porta ja 7 dies consecutius a Catalunya, impulsat en aquest cas per la borrasca Hermínio que tenim ancorada a Itàlia i després, a partir de divendres sant, ja començarà a desdibuixar-se aquesta configuració atmosfèrica. Arriba, s'instal·la l'anticicló la resta de Setmana Santa coincidint amb els dies festius per deixar-nos un temps estable i monòton. Pel que fa a les temperatures, fixeu-vos com Catalunya queda al flanc descendent d'aquest anticicló que van escolant-se aquestes masses d'aire una mica més fresquetes i, en canvi, cap a Portugal i l'Atlàntic tenim aquest curs ascendent de l'anticicló, la part més càlida, a partir del cap de setmana. Després ja podem veure com pugen les temperatures a tota la península Ibèrica i l'ambient quedarà força més suau i estarem pendents d'aquest despenjament de masses d'aire molt fredes cap a l'Atlàntic perquè si es desplacen cap a l'est també podrien arribar aquí a casa nostra de cara a la setmana vinent amb nous canvis de temps. De moment mireu la gran nevada que hi ha prevista per aquests pròxims dies, mapa de neu prevista fins dijous, per tant és només per les pròximes 48 hores i mireu aquesta nevada descomunal per ser principis d'abril. Estem ja en una època molt tardana per veure aquesta neu. Pot ser una nevada importantíssima al vessant nord del Pirineu amb aquests colors d'aquí vermells que ens indiquen més de mig metre de neu nova per damunt dels 1.800 metres i fins i tot en algunes zones de cims podrien caure gairebé un metre de neu nova cap a la zona de l'Aran i de l'Alt Pirineu. També pot nevar cap a les valls, especialment les valls del Pallars Sobirà, la Val d'Aran, que poden caure aquests 2-5 centímetres de neu nova. Tindrem algunes enfarinades i també algunes nevades o emblanquinades cap a l'Alta Cerdanya. Fins i tot aquesta nevada de nord per excel·lència també pot saltar a la cara sud i al Pirineu Oriental, això sí, amb uns gruixos que seran una mica més modestos. Per tant, nevada que pot ser molt important. Això sí, vigileu les allaus, que estem ja en una època de l'abril en què la neu de primavera és força traïdora i força pastosa i pot influenciar que hi hagi més allaus. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per dimecres que ens anuncia aquesta continuïtat del temporal de vent i de neu a causa també d'un sistema frontal que arribarà a partir de la tarda vespre. En principi parlarem d'un temps estable fora del Pirineu amb sol i pinzellades de núvols prims, també amb el permís d'alguns núvols mitjans que arribaran a partir de la tarda cap a les comarques de Girona i del nord de Barcelona. Com dèiem, aquest sistema frontal pot deixar alguns ruixats localitzats cap al nord-est de Catalunya, comarques del Ripollès, la Garrotxa, Pla de l'Estany, l'Alt Empordà, precipitacions que haurien de ser irregulars, escasses i de curta durada, i el més important serà aquesta nevada contundent que tindrem al Pirineu Occidental, preferentment a la cara nord, que pot deixar registres de neu importants, amb una cota de neu que oscil·larà entre els 1.100 i 1.200 metres, per tant, pot nevar a molts pobles del Vall d'Aran i també del Pallars Sobirà, i fins i tot també podrien escapar-se alguns flocs de neu cap al Pirineu Oriental. De fet, si cauen flocs de neu al fons de les valls, més aviat estarem parlant del torb i de la rufada, que ja sabeu que és aquest fenomen quan l'energia i la velocitat del vent aixeca la neu dipositada a les muntanyes i fa que pugui arribar al fons de les valls. També força sol, més sol que núvols, cap a la Catalunya central i les comarques de l'interior de Lleida, que precisament estaran a sotavent del Pirineu i d'aquesta gran nevada de nord. L'altre protagonista del dia serà el vent, tramuntana molt intensa, igual que aquest dimarts,
dimarts, amb ràfegues que poden arribar fins als 90, 100 o 120 km per hora cap a les comarques de l'Empordà i també de tot el Pirineu, un vent que activarà el torb i deixarà aquestes condicions molt extremes a l'alta muntanya, i aquest vent del nord que ja sabeu que es canalitza com a mestral, vent del nord-oest per la Vall de l'Ebre, i que també afectarà les comarques de Tarragona amb ratxes de 80 a 90 km per hora. També algunes ventades localitzades cap a l'interior de Catalunya. I el vent, que serà una mica més feble a la costa central i, a més, de component marítim. La temperatura recularà lleugerament i, per tant, començarem aquest mes d'abril amb un ambient una mica més fresquet. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies. Aquest dijous, que ja estarem en aquestes acaballes del temporal o de l'entrada nord, tindrem la traca final amb les últimes nevades al Pirineu Occidental, que cada cop seran més febles i intermitents fins a desaparèixer del tot. Una neu que quedarà de mica en mica restringida als cims i a les vessants de les muntanyes, i també serà l'últim dia d'aquesta tramuntana i mestral intens als dos extrems de Catalunya, que de mica en mica haurien d'anar de baixada. Fora del sector del Pirineu tindrem un temps força estable, amb núvols una mica més freqüents cap a les comarques de Lleida, l'interior i la meitat nord de Catalunya, i més clarianes cap a la costa, temperatura sense canvis destacables, i mireu, a partir dels dies festius, divendres sant, dissabte, diumenge de resurrecció i dilluns de Pasqua, un temps esplèndid. Per tant, si voleu viatjar per Catalunya o la resta de la península, farà un temps molt bo, bonança, calma, també podreu planificar plans i activitats a l'aire lliure, amb aquest temps estable, monòton, sol, de fet, més sol que no pas núvols, potser alguns núvols d'evolució cap a punts de muntanya i del Pirineu, però sense precipitacions. Divendres ja marxa a la tramuntana a l'Empordà, i després, a partir del cap de setmana, pujada de les temperatures que deixaran aquest ambient molt suau, amb regust primaveral i màximes que podrien enfilar-se fins als 20 i 25 graus. Anirem acabant parlant i veient aquestes imatges satèl·lit del nord-oest d'Àfrica, de traca i mocador. Mireu aquesta línia, que és una tempesta de sorra que travessa el desert del Sàhara, de 2.000 quilòmetres de longitud, que va des del nord de Mali fins a la illa de Lanzarote. Per tant, aquesta gran polseguera que podem veure en les següents imatges, que viatja a gran velocitat, i mireu com desferidores són aquesta tempesta de sorra que, de fet, deixarà molta calitja a les Illes Canàries. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!